l'estadi després de 2 eixides consecutives en què va obtindre 2 empats. Avui l'equip que entrena Víctor Espárrago ha aconseguit el millor resultat de l'actual temporada, en guanyar el Betis per 3-1. Fins ara els valencianistes no havien superat mai els seus rivals per més d'un gol de diferència. En l'alineació tornava Bocio la titularitat i no hi havien més sorpreses. Davant estava el Betis, un equip que ha sigut rebut pel públic amb una forta xiulada, recordatori de temps passat. Tampoc l'àrbitre internacional Enriquez Negreira ha sigut aplaudit quan ha aparegut al camp. El partit, a més dels gols que s'han marcat, ha tingut prou situacions perquè el marcador fora encara més ample. El València, que ha marcat pronte, ha disposat especialment en la segona part de clares ocasions per a fer una golejada. Però també és cert que el Betis, a més d'empatar el partit, s'ha crescut amb el 2-1 i ha pogut empatar. Ha sigut un partit de alts i baixos i de contradiccions, amb moments vibrants i altres d'avorriment. Al final ha guanyat l'equip que ha fet més mèrit. Aquesta és la primera ocasió. Minut de partit, el córner tret per Arroyo i ha rematat amb el cap fora Cuixart. Ara és el conjunt sevillà el que s'estira, la jugada per la banda esquerra, finalment la centrada i el Sotorena que es fa amb seguretat en eixe baló. Havia centrat Reixas i un altre córner. En els 3 primers minuts el València ha tret 3 córners que han reclamat mans i aquesta és la jugada en la que es lesiona Luboslav Penev. Ha quedat estès a terra el davanter búlgar, ja ha acudit l'àrbitre Enriquez Negreira i el joc ha continuat, el València amb 10 jugadors en el camp i esta ocasió Quique que no arriba i el búlgar Ivanov ha evitat el córner, ha forçat el servici des de la banda, ràpidament trau Eloi, el baló per a Quique, la centrada d'Eloi i el primer gol del partit. Ha rematat, marcant els temps perfectament, Enric Cuixart i es complia el minut 10 de partit, 1-0. Una volta més la jugada, perfecte el centre d'Eloi i la rematada amb el cap de Cuixart. Enric Cuixart, que continua veient la porta amb facilitat i que avui ha sigut un dels millors jugadors del València, si no el millor. Penev, que se n'ha d'anar del camp, i el València que aclariria el seu panorama molt pronte. Trau Sotorena i en aquesta jugada l'àrbitre li ha assenyalat la falta. Tot l'equip valencianista dins de la seva porta, Sotorena per davant, el llançament és de Chano i ha salvat la barrera, la nombrosa barrera de jugadors del València. Finalment entra Toni, després de que el València estiguera 8 minuts amb un home menys en el camp, i el brasiler que després de molt de temps tornava a tindre una oportunitat. Atenció de jugada a l'Arroyo, el baló és per a Robert i l'eixida del porter Trujillo que ha evitat el gol. Jugant Toni, el baló és per a Arroyo, aquí li han fet falta i li han llevat la bota al mateix temps. El públic ha protestat perquè volia que hagués aplicat Enríquez la llei de l'avantatge i finalment li ha tret la targeta groga a Julio. Toni, una nova falta. El llançament de Cuixart ja havia sigut anul·lat i el búlgari Ivanov que protestava. La falta la treu Robert directament a les mans del porter. Arias ha combinat amb Toni. El baló és per a Quique, un dels jugadors que més han destacat en el València, i la caiguda dins l'àrea d'Eloi, així ho tornem a veure, en la que es pot veure clarament que no hi ha hagut falta. La més de l'ocasió del València en la primera part, Arroyo perfectament de profunditat per a Quique, el baló li arriba a Toni i ha tret sota els pals el defensa Ureña. Una volta més, Quique podia haver xutat, ha preferit passar, no arriba a Cuixart, Toni que no li ha donat molta força i ha salvat el defensa quan es cantava pràcticament del gol. Atenció ara a l'eixida de Sotorena fora l'àrea, no hi havia fora de joc i amb el solitari gol marcat per Cuixart acabava la primera part. Sense canvis en la segona, el València també ha eixit amb molta força com en el primer temps. La centrada de Cuixart arriba a les mans del porter Trujillo. Un defensa del Betis s'ha fet mal, concretament Ivanov. El búlgar, excompany el PSK de Sofia de Penev i de Stoikov. I s'ha sigut la jugada. I el València tindrà així una clara ocasió. Se'n va Enric Cuixart, ha vist molt bé avançat el porter, li ha bombejat el baló, però ha reaccionat Trujillo enviant-lo a córner. L'habilitat de Cuixart i els reflexes del porter Trujillo. Es troba el córner
I ara l'ocasió és per al Boro, encara que també el porter del Betis ha fet una magnífica parada. L'havien agarrat a contrapeu, però ha reaccionat molt bé. Eren moments de gran inspiració del València. Arroyo li deixa el valor a Eloi i l'extrem asturià que ha centrat innocentment a les mans de Trujillo. A poc el Betis s'ha estirat i arriba el gol de l'empat. Ell ha sigut la jugada i el seu autor, José Luis. Robert pràcticament l'ha deixat el valor i a plaer davant Ocho Torena, José Luis Loreto ha fet l'empat a 1. Però poc li ha durat l'alegria als jugadors del Betis. Primer vindrà aquesta ocasió, els aficionats han reclamat penal per esta caiguda de Quique. Enríquez no ha assenyalat res, però sí que ho farà ara. En aquesta jugada de contracolp, Eloi, com no pujar, i així les mans reclamades i assenyalades per Enríquez. Penal a favor del València. 3 minuts després del gol que havia fet el Betis, una volta més la jugada, és Miguel Ángel primer, el número 4, qui ha fet les mans. El llançament és d'Arroyo, enganyant el porter del Betis, fa el 2-1. El València que desfia l'empat. Curiosament, els dos especialistes dels llançaments de penal, Fernando i Penés, no estaven en el camp, i Arroyo, que va fallar l'últim davant del Barcelona, avui ho ha encertat. L'oportunitat ara per a Cuixart, venint des de darrere. Ha estat molt actiu el davanter català del València. Ara es treu una falta. El Betis ha dominat després del 2-1. Ivanov al primer pal reclamava el valor que ha enviat a córner perfectament àrea. Una nova ocasió, ha sigut de xilena Ivanov i ha rematat fora José Luis. Una nova ocasió del Betis que ha creat molt de perill en aquests moments és Recha i el llançament per damunt del travesser. Canvi en el València, ha entrat Camarasa i se n'ha anat Bocio. Ara Quique, Toni que no arriba, el valor li queda Arroyo. Arroyo ha vist molt bé Cuixart i en aquesta ocasió la defensa li torna a salvar un gol al Betis. Veiem la repetició, l'habilitat de Cuixart, el porter que estava batut i amb el cap ha tret un defensa. El València aprofitava el domini territorial del Betis i en aquests moments ha arribat el tercer gol. Després d'aquestes ocasions, Arroyo espera Cuixart i Cuixart havia creuat el valor al fons de la porta en l'eixida de Trujillo. 3-1 i és l'alegria del davanter del València. Una repetició més de la jugada, on podran veure 4 davanters del València per 3 defenses del Betis i Cuixart en la cama dreta, establint el resultat que ha sigut definitiu. Una nova jugada del Betis, esta falta que Enríquez Negreira ha tret fora a l'àrea. Ho tornem a veure a càmera ralentida, Giner i Recha. En aquests moments es produeix el contacte i Enríquez que ha assenyalat el llançament indirecte fora l'àrea. Robert per a Toni, el porter que ha eixit, Cuixart, i una altra volta el defensa del Betis oportuníssim, Miguel Ángel, ha salvat el gol. Al final, a Mestalla, València 3, Betis 1. Des del València confirmen la seva recuperació per 4a setmana consecutiva, sense conèixer la derrota. El Betis que continua temporada igualante el